Diuen que morim 2 vegades. Una el dia que mos enterren, o que mos incineren, o que nos fonem amb la terra. El dia que anem cap a la llum i marxem. Aquest és el primer dia que morim. El segon dia és el dia que l'última persona pronuncia el nostre nom per últim cop. Jo he tingut èpoques de tot. Èpoques en què el meu nom corria de boca en boca. I petits i grans me recordaven en una vivesa com si encara fos allí, com si encara pogués agafar-los a tots de les mans i ballar en ells una bona estona. I riure! I he tingut èpoques de les que he estat a punt de morir definitivament. Però just a quan perdia l'esperança, just quan pensava, digues adeu, esta és la definitiva. D'algun racó, com qui se'n recorde de mirar la butxaca d'un abric vell i troba un tresor, sorgia el meu nom. I aleshores, com els cavallets de fileta quan arranca un nou viatge, a poc tornava a rondar i a agafar força i a sentir-me immortal. Sí, he estat molts cops a punt de morir del tot. Perquè molts cops el meu nom ha estat a punt de ser pronunciat per últim cop. Però no ha passat. Perquè algú no ha deixat mai de pronunciar-lo.